La Selva destaca com la comarca amb la ràtio d'ocupacions d'habitatge més alta de Catalunya, amb 1.014 per cada 100.000 habitants entre el 2018 i el 2022. Segueixen de prop el Baix Penedès i l'Alt Camp. A l'Alt Empordà, Figueres és la localitat amb més ocupacions, seguida de prop per Castelló d'Empúries. Durant aquest període s'han ocupat uns 20 habitatges diàriament a Catalunya, essent el 40% primeres residències. A l'Alt Empordà la situació és preocupant, amb unes xifres rellevants a Figueres i Castelló d'Empúries. En total, s'han ocupat 1.802 habitatges a la comarca durant aquest any. Per altra banda, també hi ha famílies amb necessitats que han buscat habitatges propietats de grans tenidors com bancs o fons d'inversió per ocupar-les. Estas casas estaban abandonadas aproximadamente hacía 12 años. Hemos hecho nuestros deberes preguntando de quién era el terreno para poder ocuparlo. Hemos ido con el asesoramiento de un abogado que tenemos que se llama César González a pedir la nota simple. Y allí nos dimos cuenta que era algo como de un banco. Bueno, los unos se pasaban con los otros. ¿Por qué estamos aquí? Porque necesitamos vivir. Porque necesitamos tener nuestros hogares, nuestras familias. Els candidats municipals han proposat mesures per abordar aquesta problemàtica, com reforçar la vigilància o establir un diàleg amb els ocupants per evitar l'ocupació il·legal. També s'ha parlat de prendre accions respecte als habitatges buits i la seva expropiació. Cal buscar solucions consensuades per garantir la seguretat i també el dret a l'habitatge, evitant abusos i situacions d'inseguretat.